mateix un programa fantàstic. És cert que els museus han deixat de ser ja contenedors d'objectes i per ser museus capdavanters, per ser els museus progressistes, fa falta que s'involucren en aquest tipus de projectes. Així ho fa l'Etno, que té el reconeixement de millor museu d'Europa en la seva especialitat, i ells no podien deixar passar aquesta oportunitat de participar en un projecte tan il·lusionant. Pues esa recepta va a ser que yo, la meva doctora de cabecera, tinc algun problema i me va dir que jo lo que necessitava era eixir de casa i distraure'm. I me va recetar la cultura. I a més és que quan vaig llegir que era recepta cultural, digui, ostres, lo que més m'agrada la vida, la cultura. Esta visita pues, la veig molt bé perquè me recorda moltes coses de quan jo era xiquet. Jo ja tinc 75 anys i en totes les creuigues pues, són coses curioses, molt modernes algunes pel que jo he conegut de xiquet, perquè jo de xiquet la meitat d'aquestes coses no existien. Pues jo estic veient pues, el foguer de ma mare de petroli, el picum, que seria el picum valencià, la safa, el molinillo... El pupitre, quan t'ha vist el pupitre, va recordar quan jo anava a l'escola Pia, que tenia un pupitre i el tinter damunt, i gastaven plomín, en un paliller, i fèiem dibuixeig o escrivíem en plomín. El bolígrafo no s'havia inventat encara. Claro, és que és la millor recepta que hi ha, el que la gent tinga i conega les coses. És un remei per l'apatia, és un remei per la depressió, és un remei per la soledat. Doncs és que puguem participar des de la Diputació en aquest tipus de projectes és fenomenal.